Doncs aquí tenim l'exposició d'art minimalista. Aquí a l'estudi 53, que és a la Riera de Sant Andreu número 53. Us esperem a tots. Hi ha bonics quadres, molt petits. Aquí teniu una mostra dels quadres a l'artista i una fotografia per si ho voleu ampliar més i veure un quadre. Així que allà us esperem a tots. No tots de cop, és fins al dia 29 de desembre, que podeu vindreu a veure. No falteu, us estarem esperant. La Major, com sabeu, comença avui, i no ens volíem perdre fer alguna activitat pictòrica, perquè hi hagi una activitat que la gent del barri, si fa partejades per aquí per anar a veure alguna cosa, faci una paradeta per aquí a veure una miqueta d'art. Suposo. Sí, suposo. Llavors, agrairem a tota la gent que heu participat, a la gent que esteu aquí, a la gent que no ha pogut venir perquè ha portat el seu quadre via el que sigui i l'ha fet arribant aquí. Llavors, aquesta exposició és una exposició que cada any o cada època volem fer coses, intentem de fer les diferents, a veure si ens surten, a vegades ens surten i a vegades no surten. Aquesta serà una exposició més en què aprendrem alguna cosa sempre. Vull dir, tenim en compte que aquestes coses són per aprendre sempre, per dir, vaig a posar-me un repte, vaig a veure què aprenc i em construeixo a mi mateix. Aquestes coses sempre fan que ens enriquim amb la cultura pictòrica i a més ens ajuda a fer després altres coses i a facilitar-nos les coses que hem endavant i entendre-ho bé. Llavors, volíem agrair com a representant al Jaume del local que ens ha cedit aquest local per poder fer aquesta exposició. Llavors, clar, vols dir alguna coseta, Jaume? Sí. Hola, bona nit. Aquí a darrere teniu l'important que és el menjar. Després una altra cosa, quan pengeu els quadres intenteu venir bé de canca, no? Perquè... Veus com a mi et diable? Que estava una miqueta ballant. Sí, està... Però és perquè és festa major,